Amb els seus gairebé 100 anys d'història, el Teatre de l'Orfeó Calellenc és tot un símbol de la nostra ciutat. Incomptables actrius, actors, directors, tècnics, escenògrafs, tramoistes, responsables de vestuari i de trezzo, dissenyadors i, sobretot, persones que compartim una passió com és el teatre i la cultura. Hem reunit esforços plegats per oferir una programació honesta, cuidada i de qualitat a una peça imprescindible en aquesta equació, el públic, que any rere any ha ocupat les butaques d'aquest edifici emblemàtic que tant ens estimem. Amb l'objectiu de millorar l'experiència del nostre públic, aquest febrer, Joventut Artística de Calella hem tancat les portes del teatre per dur a terme el seguit d'obres i reformes que queden paleses al vídeo que estan veient i que esperem que gaudeixin. Amb aquest seguit de millores del nostre equipament
i un desig d'aprofitar-lo i exprimir-lo al màxim per oferir-los teatre amateur de la millor qualitat, avui obrim les portes del nou Teatre Orfeó i celebrem la seva remodelació oferint-los Germans de Sang.